Molt bé, doncs què tal, patriota, com estàs? Me n'alegro molt de veure't. I avui el que vaig a fer és a parlar dels salaris dels teus representants, dels salaris dels alts càrrecs de la Generalitat. I faré dues coses. Després de donar moltes voltes per la web del govern, de la Generalitat, m'ha costat moltíssim trobar alguna dada. He trobat coses interessants, però us en faré un resum de dues coses. Els que s'han currat molt aquesta investigació són els de Vox, evidentment, que van fer un article molt interessant que comentaré després per les eleccions del 14F, que una mica donava algunes dades interessants, molt sesgades cap a el que els interessava a ells, evidentment, però que al final és el que vull destacar en això, no? Quan jo dic que els 74 fusells, que són els 74 recursos que es donen a mans dels soldats que han d'anar a fer-ho, això, diguéssim, primer anem a valorar el tamany del recurs, el tamany de l'arma, perquè no només és un salari, com ara veurem, fora de mercat, sinó que, a més, evidentment, amb un equip de premsa treballant per tu, seguretat, transport, cotxe, dietes, etc. O sigui, no només és l'aparador que et dona la Generalitat, el salari i tot, sinó que, a més, tenir un equip de premsa per tu, un equip de comunicació per tu, fa que l'abast del teu altaveu podria ser molt, molt gran. Doncs anem directament a les xifres, val? Ho tenim aquí, oi que sí? Exacte. Això són retribucions del 2020, ho han tornat a pujar. O sigui que ara serà una mica superior, però tampoc anirà de 50.000 amunt o avall. Avall no serà. Molt bé. Membres del govern i alts càrrecs. Aplicació de l'increment establert en el decret de llei 3/2020 de l'11 de febrer sobre l'increment retributiu per l'any 2020 per al personal del sector públic de la Generalitat de Catalunya. Imports anualitzats a 1 de gener de 2020. Evidentment, quan diuen aquí que l'augment és per càrrecs públics, però són càrrecs polítics, perquè, evidentment, qualsevol metge, bomber, infermera, treballador de la brigada d'un ajuntament, no crec jo que 2020 hagi tingut un augment i 2021 en tingui un altre. No ho crec. Però, membres del govern. El molt honorable president de la Generalitat cobra 153.000 euros a l'any. Això de salari només, Perdoneu, no sóc tan tonto com semblo, però faré servir la calculadora. Això al mes són 153.000 dividit entre 12, són 13.000 euros al mes. 12.750. 13.000 euros al mes, home, no està mal. La honorable conseller o consellera, que ara mateix, no ho sé, qui ostentaria aquest càrrec, 115.000, Déu-n'hi-do, això són 10.000 al mes, també. Això salari, Després hi ha dietes, després hi ha complements, I després, els alts càrrecs, la secretària general a la presidència, o sigui, la secretària del president, 117.000, més que el conseller, la secretària general, 91.200, i la directora general, 87.400. És molt curiós perquè el director general, el CEO, com s'acostuma a dir, és el màxim responsable. És el que ha de, diguéssim, és el Messi de l'equip, per dir-ho així, no? Però aquí no. Aquí el president és el que més cobra, més el conseller del president, que cobra més que el director general, la secretària general de presidència cobra més que el director general i la secretària general cobra més que el director general. Això en una empresa privada no funcionaria, segur.
Altres càrrecs assimilats retributivament: secretari de govern, directora del gabinet jurídic, director de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, president o presidenta de la comissió jurídica. Altres càrrecs assimilats retributivament: secretaris sectorials, director general de la policia, interventor general, president de l'Autoritat Catalana de la Competència... Però la cosa que per perquè ja et dic, a la web m'he perdut molt, he estat molta estona intentant-ho, però no ha pogut ser. Però sí que he trobat aquest article de sueldospúblicos.economiadigital.es. O sigui, ja sabem de quin pal calcen, però és igual perquè les xifres són relativament actuals, almenys més actuals que les que hem vist ara. Lo que cobran los responsables de los organismos catalanes que Vox quiere eliminar. Evidentment és un pamfleto de Vox, però bueno, les xifres ens poden ser interessants. El diputado y candidato Ignacio Garriga declaró que TV3, Diplocat y el síndic de Greuges forman parte de la red clientelar mafiosa del separatismo. Los integrantes de Vox no dejan de ser noticia con sus polémicas declaraciones. Desde su llegada al panorama político, han criticado numerosas instituciones e incluso el sistema de organización territorial en España. De hecho, respecto al movimiento independentista, en las pasadas elecciones del 10 de noviembre, parlada las anteriores, defendían la supresión de la autonomía catalana hasta la derrota sin paliativos del golpismo y la depuración de responsabilidades civiles y penales. Però ara s'apunten, ara si pillan el salari també s'hi apunten, Ahora ha sido el diputado de Vox por Barcelona, Ignacio Garriga, quien ha manifestado en una entrevista para Voz Populi que se debe cerrar TV3, Diplocat y el Defensor del Pueblo en Cataluña, a las que ha denominado la red clientelar mafiosa del separatismo. El pasado mes de octubre conocimos que Garriga iba a ser candidato de la presidencia de la Generalitat por Vox. Aspiraba a cobrar más de 152.000 euros brutos anuales si llega a ser presidente. Cabe recordar que el ideario de la formación ultraconservadora recoge la propuesta de la supresión del Senado. Mira això és interessant. Suprimir el Senado español, no hay Senado catalán, ¿no? Y de todos los parlamentos autonómicos. Claro, claro. Además, de 2018 plantearon una ley de sueldos públicos y eliminar casi 82.000 cargos públicos. Ja, però d'on els eliminaràs? Perquè els 200.000 càrrecs ministerials que tens allà al centre, això no ho tocaràs, no? Vull dir, clar, si et carregues totes les autonomies, diguéssim, els governs autonòmics, doncs sí, potser podries carregar-te més càrrecs públics. Però al final qui dona el servei és l'autonomia. Qui recauda tot és el govern central, però qui acaba donant el servei, qui neteja els carrers, qui obre els hospitals i posa metges a dins que puguin funcionar, son las autonomías. Si Garriga consigue acta de diputado del Parlament, que l'ha aconseguit, podrà cobrar incluso un complemento como presidente o portavoz del grupo. Molt bé. O sigui que si és el portaveu del grup que faci Vox, que ha fet Vox, perquè clar, Vox va treure 10, per tant, haurà agafat un suplement maco al senyor Garriga. Consejo de los Diputados del Senado en los parlamentos autonómicos y en los gobiernos locales. Ignacio Garriga. Garriga tiene un sueldo de 6.400 euros brutos al mes y 1.959 euros de indemnización libre de impuestos por ser diputado de Barcelona. Es decir, una circunscripción distinta a Madrid. O sigui, el govern realment, el govern central, perquè aquest suplement de 2.000 euros li donen pel fet de que es mogui, es desplaci per tota la nació. Es decir, está compuesta por una base de 3.050 euros, 2.262 euros de complemento por ser portavoz adjunto de su grupo parlamentario y 1.134 por la portavocía de una comisión.
Esto supone una retribución anual de 90.200 euros y 27.400 libres d'impuestos. Això vol dir que, diguéssim, només paga impostos per 2/3 parts del que guanya. O sigui, en guanya 90, però només paga impostos per 60. En junio y diciembre, con la paga extra casi 13.000 euros brutos y 3.900 exentos de tributación. O sigui, guanya 13.000, però eh, paga renta com si en guanyés 8.000, diguéssim, no? Vamos, ayudant a las rentas més baixes. Su declaración de bienes de 2019 consta un rendimiento neto de actividades económicas de 52.800 euros, 5.600 euros de cantidad pagada por IRPF, una cuenta corriente con un saldo de 0 euros y un préstamo de 6.000 euros, de los que tiene pendientes 5.900. O sigui, el deu tot. No té ni un duro al banc, però sí que té alguna activitat econòmica imagino que a través d'una societat pagarà IRPF i pagarà impost de societats, suposo, i té un crèdit de 6.000 euros amb el que ha fet el pont entre que ara pillava, ara ja està, ara ja el crèdit el pot pagar sense cap problema. Ignacio Garriga Valdeconsins-Sao nació en Sant Cugat del Vallès, Barcelona, en el 87. Té 33 anys, ara en tindrà 34. Es licenciado en odontología por la Universidad Internacional de Cataluña. Desde 2009 hasta 2015 ejerció en el ámbito de la sanidad bucal y en 2019 se pasó a la política con su entrada en el Congreso de los Diputados. Era dentista, mira, això no ho sabia. TV3 pertenece a la empresa pública Corporación Catalana de Mitjans de Comunicación S.A. Actualmente la presidenta en funciones es Núria Llorach. Esta institución tiene un presupuesto en 2020 de 245 millones de euros. En la liquidación de septiembre de 2020 se refleja que el 74% proviene de subvenciones del Estado, 0,31% la Generalitat, 99,6% entidades locales y otras. O sigui, estàs dient que la subvenció de l'Estat és nada, la Generalitat ho paga gairebé tot i les entitats i les comunitats, res. I la Comunitat Europea, res. El pressupost tot, o sigui, ho paga tot la Generalitat. Bueno, és que és la nostra, no? Vosaltres no us pagueu la vostra? Del presupuesto, porque yo podría decir, oye, la televisión española a mí me parece una puta mierda y no, a mí me parece para propaganda. Entonces, ¿por qué pagamos eso? Yo como español no quiero pagar eso. Ya, pero es la seva televisión. Bueno. Del presupuesto total en 2020, el 2% se ha destinado a remuneraciones del personal, en concreto 4,9 millones. El sueldo del vicepresidente en funciones de presidente, en 2019 fue de 114.000 euros anuales. Si percibe, lo recibe, está mal escrito, 14 paga, su sueldo en diciembre va a ser de 16.300. Bueno, estàs posant la paga doble ja, però és que un director general d'una corporació que factura 200 o 300 milions, pues, què ha de cobrar? 600 euros? És que és normal. Núria Llorach Boladeras nació en Barcelona en 1962, té 58 anys. És llicenciada en Filosofía y Ciencias de l'Educació per la Universitat de Barcelona. Su carrera laboral comenzó como directora ejecutiva del Instituto Catalán de las Mujeres, en el que estuvo 10 años y que compaginó con un puesto en el Consejo Asesor de Televisión Española en Cataluña, del 95 al 96, y vicepresidenta del Consejo Nacional de Mujeres en Cataluña, un órgano de la ONU. La presidencia de la Corporación Catalana de Mitjans Audiovisuals ya la ocupó en 2016 hasta principios de 2018. Diplocat. La institución que se dedica a la proyección internacional de Cataluña, Diplocat, está dirigida por Laura Foraster desde 2018. El organismo cuenta con 2 millones de euros de presupuesto de 2020, una dotación que proviene de la Generalitat. De estos, el 41,7 corresponden a gastos de personal.
Bueno, pero es que 2 millones de euros para una fundación, pues si eso es lo que vas a cobrar tú con dietes. Parlo del negrito, eh? Ui, el que he dit ara, el que he dit ara. El fatxa de merda, perdoneu. La última retribución disponible de la secretaria general de esta institución es de 85.000 al año en 2019. En el anterior ejercicio consta que desde el 19 hasta el 31 recibió 2.200 euros, es decir, cada día que trabajó fueron 8 días laborables. Bueno, és una mica sesgat com intenten... Ja, però és que si em poso a mirar preus de lo que cobra qualsevol govern de qualsevol lloc. Laura Forester Lloret nació en Barcelona al 76, té 44 anys. En 1998 se licenció en Administración y Dirección de Empresas por la Universidad Pompeu Fabra y en 2009 en Humanidades en la Universidad Oberta de Cataluña. Ha pasado por diferentes organismos de la Comisión Europea, el Patronato Catalán Pro Europa, el Parlamento Europeo, la Generalitat de Cataluña y el Consejo de Diplomacia Pública de Cataluña. El síndic de Greuges. El defensor del pueblo en Cataluña o síndic de Greuges de Cataluña es como se denomina a la figura del defensor del pueblo en esta comunidad autónoma. Desde 2004 el síndic está presidido por Rafael Ribó. ¿Os en recordeu? Esta figura es elegida por la mayoría absoluta del Parlamento de Cataluña. En 2020 el organismo ha contado con una cuenta de 6,8 millones de euros que también provienen del Ejecutivo catalán, de los que el 87% representan costes de personal. Estem parlant d'un pressupost de gairebé 7 milions. Bueno, és el síndic de Greuges. En principi, això sí que és una cosa que ens n'aprofitem tots. Jo, per exemple, un Ministeri d'Igualtat, a mi no sé en què em repercuteix. El sueldo del síndic, según el portal de transparencia de la institución, fue de... ¿El sueldo del síndic? ¿De qué? ¿Del presidente? ¿Del síndic? Hòstia, molt mal escrit, això. Si lo recibien 14, bueno, sí, també, 130.000 pavos al any, pues això, 15.000 pavos al mes. Rafael Ribó Mación es licenciado por Ciencias Econòmiques. Bueno, pues això, que sí, que guanyen una pasta que te cagas. És exagerat. Per exemple, salario gobierno de España, no? Perquè veiem que no és només una... Retribuciones de altos cargos. Transparencia, gobierno.es. Aviam, agafarem aquesta, potser. A ver. Presidente del gobierno, Pedro Sánchez, 98.000 euros. Cobra menys que el català. Suposo que és una bona estratègia, perquè després entra que si presides tal comisión, que si comisiones, que si no sé què. La vicepresidenta, aquesta noia tan curiosa, 92.000, vicepresidente segundo 80.000, vicepresidenta tercera 80.000, vicepresidenta cuarta 80.000, portavoz y ministra de Hacienda 102, María Jesús Montera. La María José Montera, que és la ministra de Hacienda i portavoz, cobra més que el president. Ministro de Justicia, 75.000, ministra de Asuntos Exteriores, 75.000, ministra de Defensa, 75.000, ministro de Interior, 75.000, ministra de Trabajo y Economía Social, 102.000, ministro de Consumo, 102.000, ministro de Transportes, 102.000, ministra de Indústria, 75.000... Oh. Hòstia, és curiós. Ministro de Agricultura, 75.000, ministra de Educación y Formación Profesional, 75.000, ministra de Ciencias e Innovación, 75.000, ministro de Universidades, 75.000, ministra de Igualdad. Ah, aquesta cobra més, que és la nòvia del Coletas, bueno, del ex-Coletas. Cobra quasi 90.000, la ministra d'Igualdad, Irene Montero. Ministra de Sanidad cobra menys, 75.000. Ministro de Inclusión... bueno, això té que veure amb el tema Seguridad Social i Migraciones, 75.000. Ministro de Política Territorial i Función Pública, el Miguel Iceta cobra 75.000. Ministro de Cultura i Deporte, 75.000.
Déu-n'hi-do, no? O sigui, anem a retallar les autonomies, perquè de tots aquests ministeris, home, n'hi ha alguns, clar, el ministre d'Economia, el ministre de Salut, què et diria... Però aquí hi ha uns ministeris que, bueno, el ministre de Justícia, Asuntos Exteriores, vale, momento interior, vale. Trabajo y economía social, bueno, va, momento. Ministre de Consumo, un ministre de Consumo. És curiós, com es justifica tot això. I, bueno, aquí de quan estaríem parlant? Mira. I aquí no estan tots els secretaris, els saladors, els tècnics, els xòfers, els segurates, els jardiners... No, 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 només els alts càrrecs. Mira, 100.000 a l'any... 100.000 a l'any. Va, això el president. 92.000. 90, bueno, va, fem algo. 100, 200... 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1.000, 1.100, 1.200, 1.400. Va, ni per ti ni per mi, 1.400. Va, segur que si ho sumem bé sortiria més o menys. 1.400. I tu m'estàs discutint una partida i tu m'estàs dient, oi, és que... 1.400 a l'any, a l'any, i tu m'estàs discutint on estava aquí. On estava això? M'estàs discutint... M'estàs discutint una partida de 2 milions, no? Els 2 milions que cobra... Qui són els dels 2 milions? Quina... TV3? No, TV3, Diplocat, eren... No, el síndic de Greuges eren 7. I crec que és el Diplocat. No pot ser 2 milions. Sí, 2 milions. El Diplocat són 2 milions. I el govern espanyol gasta només els alts càrrecs. Perquè si jo vull rascar una mica més i dir empleados públicos España. Pero es que aquí són 2,6 millones de empleados públicos. Ja, però és que aquí és on tenim el problema, que ells ho barregen tot amb dir, bueno, et mesclen ministres amb metges, i això no pot ser. Però, clar, la xifra exacta no hi ha manera de trobar-la perquè ho has de destriar a mà. O sigui, 2,6 millones de empleados públicos. Sumar... Sí, 2,6 menos funcionarios del Estado. Mira, per exemple, Fuerzas Armadas, hi ha 256.000 funcionaris. 256.000 soldats administratius, mecànicos de los tanques... 256.000, ¿Qué més? Del sector público estatal, la administración del Estado, ministerios, organismos autónomos, entidades públicas empresariales, agencias estatales, administraciones públicas no transferidas y otros entes, son 231.000. Les Forces Armades són més grans que tot això. Ministerio de Política Territorial y Función Pública destaca que el personal exclusivamente de ministerios
sumava 95.000 persones. 95.000 persones! Si el de més a dalt cobra 100.000 a l'any i diguem que ningú cobrarà menys de 10.000 a l'any o 12.000 a l'any, i això serà el de l'ETT, anem a fer una mitja, va. Una mitja. Ho estem fent en directe, en directe, ho estic gravant, però ho estic calculant aquí. No hem arribat a aquesta xifra encara i la vaig a treure molt a grosso modo, Però 100.000 persones que cobren una mitja d'entre 2 i 3.000 euros. Anem a posar 3.000 euros. 300 milions d'euros. 300 milions? 300 milions. 300 milions a l'any només càrrecs ministerials. 300 milions a l'any. 300 milions a l'any. O sigui, el pressupost de TV3, aquest que diuen hay que acabar con la mafia separatista, el govern de TV3, el pressupost de TV3, no sé si ara vaig errat, però hem vist que era de 200 i alguna cosa. Bueno, doncs ja està. Ja ho sabem tot, ja sabem més coses i al final seguiu tots a la Rahola, que m'agrada molt el YouTube que està fent, el Paraula de Rahola, més Rahola que mai, perquè no vulguis que no, estava nòmina de Godó i tampoc es podia anar molt de l'olla, però ara ja, com que ja no interessa, ara ja pot dir tot el que pensa, i sense embuts i sense filtros. I me n'alegro molt. Soc molt fan, Pilar, m'encanta. Però res, Patriota, moltíssimes gràcies, seguim endavant i ens veiem demà.